també la enfermedad que aparece en la infancia, pero es desde el nacimiento, vull dir, lo que pasa es que no t'avisa. Y conforme vas creixent van apareguen les patologies. La primera es la diabetes y la que normalmente apareix és la diabetes. I clar, te diagnostiquen diabetes, pues tens diabetes i ja està, però no saps res més. I és conforme va creixent la persona, pues, que van aparèixer més patologies, i és quan ja te fan un consell genètic, i si tens sort i t'ho diagnostiquen ràpid, pues, com va ser en el cas d'ella, pues, als 7 anys ja es donaven la notícia de que patia síndrome de Wolfram, que és una enfermedad neurodegenerativa, és una enfermedad rara, n'hi ha molt pocs casos en Espanya, al voltant dels 40, i a partir d'ahir pues, van apareguent més patologies, i a dia d'avui no té tractament, i així pues, va néixer a FASU, no? La finalitat de trobar un tractament per a la malaltia i la cura del síndrome de Wolfram. Bueno, la veritat és que esta malaltia, el síndrome de Wolfram, implica molta dedicació a l'hora de... perquè presenta moltes patologies, entonces totes necessiten atenció. Evidentment, en la diabetes pues, són controls de glucèmia, el tractament en insulina, pues, si va fer de por n'hi ha que controlar que no n'hi ha escalats pues, per glucèmia, n'hi ha que calcular bé els hidrats de carbono. Després, a nivell de la visió, pues, bueno, se tenen que fer controls de visió, perquè si és neurodegenerativa pues, se desenvolupa l'atrofia del nervi òptic, entonces pues, són anar canviant d'ulleres, anar fent proves. En quant a l'audició, pues, n'hi ha que anar fent també audiometries per veure com la pèrdua d'audició se va provocant, entonces pues, se tenen que anar regulant els audífons. O sea, en una malaltia poc freqüent i en la que no n'hi ha cura, a l'únic que aspirem és a, o sea, com a pares, i per això també crearem l'associació, és en la necessitat i l'urgència de buscar un tractament efectiu per al síndrome de Wolfram. Pues, per desgràcia, totes aquestes investigacions no tenen finançació pública. És a dir, aquest equip de Barcelona, de la Universitat Autònoma de Barcelona, s'ha oferit a fer una investigació perquè ha vist que podria tindre un bon futur, encara que per desgràcia és una investigació, ningú t'assegura res, però és un equip molt consolidat en experiència en teràpia gènica, i després de fer un estudi doncs vam veure que podríem desglossar la mutació que nosaltres tenim en el gen i intentar trobar pues, eixa cura. Per desgràcia, pues, estem així perquè no és gratuït, són molts diners, ja t'he dit, no n'hi ha financiació de l'Estat, i si vols trobar una cura t'has de buscar tu la vida, així n'ha de clar. Creiem que la investigació és el que ens portarà a una cura, i evidentment pues, per a tots aquells que tenim fills, el principal és pues, poder curar, en aquest cas, a la nostra filla, perquè és el més important per a nosaltres. I per això necessitem que la gent ens ajude, que faci donatius, que s'implique, que col·labore en el que sigui.